Una bona dieta, uns hàbits saludables, eliminar el tabac, l'alcohol i no tenir obesitat afavoreixen la reducció de la incidència de càncer en general, però sobretot en el colorectal. Anualment a Lleida Ciutat es detecten uns 175 casos. En els últims 5 anys ha augmentat un 3% en els homes i un 2,5% en les dones, amb l'objectiu de sensibilitzar la població de la importància de la prevenció primària de la malaltia. L'Associació Catalunya contra el Càncer iniciarà a partir d'aquest dijous i fins dissabte la campanya Posa't el davantal contra el càncer colorectal. Voluntaris de l'associació repartiran material divulgatiu sobre la malaltia als mercats municipals d'arreu de la demarcació, així com un recull de receptes de cuina preparades per la doctora Antonieta Barahona. Els experts asseguren que la fruita, la verdura i els llegums ajuden a tenir una dieta saludable amb molta fibra. La fibra és una substància que l'organisme no pot assimilar, no pot digerir, però per aquest mateix efecte el que fa és que ens ajudi a combatre el restrenyiment. Si combatim el restrenyiment, totes aquelles substàncies dolentes que pugues portar als aliments o l'excés d'aliments que puguem ingerir fa que intenti eliminar-los. Els comerciants de les parades dels mercats de Balàfia i Fleming s'uniran també a la campanya i es posaran el davantal dissenyat per les diferents associacions contra el càncer colorectal. La malaltia té un risc mitjà entre la població de 50 i 69 anys, per això és necessari aplicar una prevenció secundària en aquestes persones, així com també en aquells pacients que tenen algun antecedent familiar. I amb aquesta població, pel sol fet de l'edat, és una població considerada de risc mitjà i és on hi hauria una actuació preventiva a efectuar. Altra cosa ja són aquells individus que formen part de col·lectius d'alt risc, com són els familiars de pacients amb càncer colorectal. Aquest col·lectiu habitualment segueix un seguiment més específic i més controlat. El càncer colorectal és el tumor de més incidència al nostre país. Cada any es diagnostiquen més de 25.000 nous casos. Aquestes dades contrasten davant el fet que el càncer de colon és el tumor maligne que es pot curar en el 90% dels casos, sempre però després d'unes mesures preventives. Per aquest motiu, l'associació ha endegat aquesta campanya de prevenció del càncer colorectal.